Bon dia a tothom, ohayo gozaimasu, benvinguts al canal del Tanuki Estelat. Avui em trobo per Shinjuku, exactament a la sortida oest, perquè he vingut a dinar per aquí avui. Aniré a un lloc de menjar ràpid, fast food, però és una miqueta diferent aquest, ara el veurem. I mireu això. Aquest edifici tan gran no sembla com una PlayStation? Doncs anem a menjar! Aquest és el lloc on menjaré avui. Es diu Yakiniku Raiku i és una cadena de restaurants de menjar ràpid on fan carns a la brasa. Tenen un menú bastant assequible i pots repetir el bol d'arròs totes les vegades que vulgui. Doncs entrem a veure què tal. Aquí tenim una vista del menú que tenen. No és massa car. Bastant assequible per tots els salarimant i gent que treballa per aquí. És que és tan barat també per un motiu, i és que aquí menges tu sol, les taules són individuals. Doncs ja sóc aquí, i mentre sona la Lady Gaga, aquí tinc la pantalleta per escollir el que vull per menjar. Consells de seguretat contra el corona, i aquí tinc la meva brasa i aquest és l'espai on em portaran la safata amb el menjar. Anem a veure què és el que hi ha. Aquí a la pantalla i anem a veure el menú. Yakiniku Seto. I aquí tens diversos tipus de set de menjar. Jo ara n'escolliré un i després el veurem. Aquí tinc les diferents salses per amanir la carn. La de llimona potser està bé. I aquí tinc la meva safata amb el menjar. El bol d'arròs, dos tipus de carn de vedella, una miqueta de ceba, sopeta, kimchi, i un plat amb dos espais per poder posar salses. Començarem per agafar un trosset de carn i el posem a la graella. I aquí aniré fent la meva carn i a menjar. Itadakimasu! Un detallet que m'oblidava és que aquí tens un calaixet amb els hashi i unes tovalloletes per netejar-te les mans. I he escollit salsa de soja amb un sabor, amb un gust una mica fort i de llimona. A veure què tal. I aquí tinc començant-se rústic, la carn que he posat i un trosset de ceba. Quina bona pinta que té! Doncs aquí tinc ja un trosset de carn fet. Anem a agafar-lo, suquem la salsa. Ho posarem amb l'arròs una miqueta. Bon profit! Està boníssim! Doncs ja he acabat de menjar. Gochisousama deshita. Estava boníssim i he acabat amb la panxa ben plena. Espero que us hagi agradat el vídeo d'avui i subscriviu-vos al canal. Matane!